Aquest Parlament no estava preparat. M'han demanat que digui dues paraules. Amb molt de gust. No parlo en nom de ningú. Parlo en nom de tots, em sembla. Hi ha un color blanc aquí a la plaça. Normalment el color blanc és sinònim de rendició. La bandera blanca, rendits. Aquest no és el significat del nostre color blanc i de la nostra presència aquí. El color blanc d'avui jo diria que és la plataforma que recull el crit que també s'ha anat extenent aquests darrers dies, que se sintetitza amb l'eslògan que hem posat per la concentració. Parlem, que vol dir diàleg. S'ha parlat molt de diàleg aquests dies, però hem de dir què vol dir diàleg. Diàleg vol dir negociació. Entenem-ho bé. I és molt important que siguem capaços de fer aixecar aquest crit demanant als nostres representants polítics, als polítics que han sigut elegits per tots, que negociï. I negociar vol dir que entre dues postures que semblen irreconciliables hi ha d'haver voluntat i possibilitat d'una entesa, d'arribar a un mínim comú denominador que eviti la divisió irreparable i es trobi punts de contacte pel compromís i per la conciliació. Ningú ha de renunciar a res, però tothom ha d'estar compromès a salvar una unitat ciutadana i de país. Estem aquí, doncs, per exigir diàleg, per exigir negociació. Aquests dies hem omplert places. Avui no és tan nombrosa com la dels altres dies. La de dimarts era enorme, que en el fons era una exigència també de reivindicació. Demà n'hi ha convocada una altra, que també mereix un respecte. Són dues postures. Nosaltres diem alerta, que això no es tradueixi després en enfrontaments. Negociació política, negociació per arribar a acords. Jo només voldria dir que mantinguem aquesta esperança i cadascú al seu nivell, a nivell de ciutadania, a nivell de relacions amb partits, exigim aquest diàleg, exigim aquesta negociació i que això no acabi en trencadissa, perquè ningú sabria com després aplegar els vidres trencats i els plats trencats. Res més, jo demanaria uns minuts, tres minuts de silenci aquí, com a crit, diguem-ne, de pacificació, d'entesa i de diàleg, i després cantem el segon, si us sembla.